Un pirata del mar Mediterrani, sóc un marino, no sóc un delinqüent. Cap onada se m'emporta de coberta, sóc un pirata molt valent. Ah, m'hi haguem de mostrar. Calleu, Jordi, que aquí, entre aquestes nines, Jordi. A veure, va, perquè què? Què? La cul a terra. Perquè estiguessis segut, hem dit al pare que estiguessis. Espavila, esteu aquí. Un, dos, tres, ah! No hi arribo així, tampoc, eh? Aquí, tampoc, aquella llum
es va anar fent cada cop més grossa i més forta i més grossa i més grossa i s'acostava cap a mi. I unes onades molt grosses vaig trobar... Uau! Un dragó! Baúl! I si és un tresor? Ah, què faig? L'obro o no l'obro? Sí, però si l'obro i ve algú per darrere i se'n va de mi? Ai... L'obro? Vaig a veure. Eh? Es pot quitar la clau. Ja està. Hola! Ai, carai! Guaita! Que xulo! A veure... Oh. Apa! Una jaqueta de Capità Pirata! Si m'hi va, a veure. No gusta el Jordi? A veure. Guarda. Apa! Oh! Pues si és de la meva mida. Que bé, quina casualitat, eh? Mira. Apa! Em vaig posar aquella jaqueta. I em sentia tan bé amb aquella jaqueta que vaig començar a jugar a ser un pirata. Vaig pujar cap a dalt, a coberta, i vaig començar a cridar. Tripulació, esteu a punt! La travessia serà llarga, però abans de 2 mesos arribarem a l'illa de la Tortuga, i allà trobarem moltes sorpreses!